Sí, hi ha dos tipus de fer recerca, una és extensiva i l'altra és intensiva. Amb el tema extensiu se fa una mica més general per sobre, per veure si detectem algun indici, o bé pot ser que la persona demani auxili, llavors ens centrem una mica en aquella zona per fer-la més intensiva. Intensiva vull dir que es mira molt més exhaustivament, no? Es posen persones que van a peu, van caminant amb poca distància una de l'altra i van fent un escombrat de tota la zona que pensem que hi pot haver la persona. A més, ens acompanyem també, com heu vist aquí, amb l'helicòpter que acaba d'arribar. La gent que va estar aquí fent la recerca va patir molt, perquè la veritat és que estava vivint unes condicions meteorològiques, com bé dius, molt, molt agrestes. I avui al matí també hem tingut el problema de que volíem enviar l'helicòpter a primera hora, només en llum de l'alba, i no hi havia manera que pogués arribar per les condicions meteorològiques. Llavors, finalment, ha pogut arribar i ara, com veieu, el temps ens està donant una mica de treva. Sí, les condicions meteorològiques amb això ens han sigut molt, molt adverses. La veritat és que nevant tota la nit, doncs, tot el que puguis tenir de facilitats amb algun tema d'algun indici, doncs se pot borrar, això és veritat. Però bé, bueno, estem treballant amb aquest tema. Molt bé. Gracias.